No cabe duda de que sin libertad de expresión, no cabe duda de que sin libertad de expresión, no cabe duda de que sin libertad de expresión, sin libertad de expresión, cuando las calles han llenado por la libertad de expresión, poniéndose nerviosos, han vuelto a prometer hacer algo, volviendo a quedar en humo. Del secret que va a batir a mans dels òrgans repressius de l'Estat. Vam eixir reclamant el respecte cap a la seva vida davant d'un sistema criminal que sols s'ocupa de destruir tota mostra de vida i de caràcter crític. És un sistema fallit que sols és capaç de sobreviure gràcies al monopoli de la violència i de la repressió. Des d'ací els diem que si volen guerra, tindran guerra, perquè ens han ensenyat que amb la via pacífica no s'arriba a cap lloc. Això és una guerra per la supervivència i que sàpiguen que a cada cantó de l'Estat anem a guanyar. Després de cada atac, podem dir que cada dia estem més fartes de formar part d'un món creat exclusivament per al benefici dels poderosos. Fartes de sentir la repressió en les nostres carns cada vegada que ens atrevim a alçar el cap i a rebel·lar-nos. Fartes de conviure a diari amb les institucions que sols serveixen per a negar tot rastre de vitalitat. Fartes de veure com els nostres drets i les nostres llibertats són violades sistemàticament per enriquir-nos de sempre. Per tot això i més, podem dir que estem absolutament fartes. I tota la ràbia que ens genera aquest món corrupte, inhumà, té una direcció, i és contra l'estat del capital. La història ens demostra que sols nosaltres, unides, organitzades, conscients del nostre futur, podem créixer i alliberar-nos, perquè davant de la societat individualista, egoista, dominada per l'estat capitalista espanyol, ens imposa. S'alça el nostre nou món, solidari, lliure, igualitari. No podem renunciar a ell i mai ho farem. Són ells o som nosaltres. Això és una guerra i anem a guanyar, coste el que coste. Per això, des d'ací diem per alt, mort a l'estat capitalista! Visca la lluita de la classe obrera! ¡Pablo Parcés!